Bona tarda. Gràcies avui per acompanyar-nos. Una de les coses que els costa més d'entendre a les noves generacions és com era el dia a dia del franquisme. És a dir, què volia dir a la pràctica viure sota el règim franquista, quan tot, fins i tot en aquell moment la policia, doncs tot, absolutament tot, era en blanc i negre. Els règims dictatorials, ja ho sabem, són per definició forassenyats, no sé com dir-ho, dictatorial, forassenyats, però a mi el que em sorprèn més, i avui parlant precisament amb gent jove que venien preguntant per la taula rodona que ara començarà d'aquí uns instants, els hi explicava, no? L'expressió pública del català en l'època de Franco, doncs, estava prohibida, estava perseguida. Hi va haver gent que va anar a la presó, i no només això, hi va haver gent que va morir per expressar-se en la seva llengua, no? I et miren i et diuen, home, però què passa, que no hi eren tots, que els hi passava, no pot ser. I en l'expressió hi veus una part d'incredulitat i una altra, òbviament, també d'esgarrifança. Els règims dictatorials són una monstruositat, els deia jo, es tornen gairebé inconcebibles vistos des de la situació actual nostra, no? Des de la democràcia, des de la normalitat, o de molta normalitat, també des de la civilització. Però m'agradaria recordar molt breument que la civilització és una capeta, una capa molt prima, molt trencadissa, que la barbària ha esbotzat i ha fet amiques repetidament al llarg de la història. I això me que recordi més cap aquí, més pròxim, dos exemples més propers. Un, doncs la ciutat de Sarajevo, no? Amb qui ens vam solidaritzar, la vam declarar districte 11è, però quan estava assetjada per la guerra dels Balcans, o la més que civilitzada ciutat d'Alep, la que li diuen la Barcelona de Síria, que ara és un horrorós front de guerra. I l'antídot contra la barbària, de fa molt de temps ja ho sabem, se sap, és la memòria. És saber, és conèixer, és recordar. No n'hi ha d'altre, eh? En uns moments en què el govern del PP ha enterrat la llei de la memòria històrica, que buscava això, defensar els drets de les víctimes del franquisme, és bo que insistim, equipar-nos de memòria històrica. És l'únic que ens pot permetre no repetir alguns capítols foscos de la nostra història. Doncs és amb aquesta finalitat que avui volem celebrar unes efemèrides que marquen la represa de la normalitat després d'aquella llarga anomalia que hem vingut a anomenar el franquisme, i és per això que el Memorial Democràtic, juntament amb aquesta casa, el Col·legi de Periodistes, hem organitzat aquesta taula rodona, que és a punt de començar, una taula rodona amb alguns dels més destacats protagonistes dels mitjans de comunicació en català d'aquells anys. I és amb aquest esperit de no oblidar, de recordar en el nostre dia a dia, cada dia, que us hi convidem, us agraïm la vostra presència, i ara li cedeixo la paraula al senyor Jaume Guillamet, el catedràtic de periodisme de la Universitat Pompeu Fabra, que actuarà com a moderador. Benvinguts i moltes gràcies. Bé, aquest acte és una iniciativa del Memorial Democràtic, i quan em van trucar per organitzar-lo, el motiu era sobretot el 40 aniversari de l'Avui. Com dèiem fa un moment, l'aparició de l'Avui és el fet de referència d'aquell any, perquè la història anterior, que havia estat estroncada i que havia estat negada i que es tractava de reivindicar i de recuperar, era la història de la premsa catalana. També hi havia hagut una mica de ràdio en català als anys 30, déu-n'hi-do, a Ràdio Barcelona i sobretot a Ràdio Associació de Catalunya. Però, esclar, 40 anys després, això convé recordar-ho, llavors hi havia diaris, bàsicament, i la ràdio i la televisió eren del govern, i si no eren del govern no podien donar notícies. Per tant, la lluita per la llibertat d'informació i la lluita per la recuperació de l'ús públic del català era sobretot en la llengua. Llavors, a partir d'aquí, vam concebir aquesta taula rodona, a la qual vam dir, bé, però l'any 76 van passar altres coses. Va passar, l'Avui va sortir el 23 d'abril, això serà dissabte, el dia commemoratiu, farà 40 anys. De fet, avui l'Avui com a tal ja no existeix, el seu nom apareix en la capçalera d'un altre diari amb una operació de fusió. Un altre diari que és un altre gran diari en català que va aparèixer 3 anys més tard, que és el que es deia Tot Primer Punt Diari. Això va ser l'abril. Després, el setembre, va començar el futbol en català a Ràdio Barcelona. El desembre va néixer Ràdio 4,
crec que era el 14 de desembre, pot ser? 13. El 13 de desembre, Santa Llúcia, molt bé. I, en tot cas, Televisió Espanyola feia, ja feia una colla d'anys que havia començat a emetre alguna programació en català. Primer gairebé clandestinament, després de la carta d'ajuste, tots recordem els d'aquesta sala que era la carta d'ajuste, després venia Neu, i al cap d'una mica començava Teatro Català o Mare Nostrum, etc. Per tant, tenim aquí en aquesta taula quatre protagonistes destacats d'aquest any 76. Val? Jordi Maluquer, en aquell moment era conseller delegat d'edició de Premsa Catalana S.A., l'editora d'avui, després va ser-ne director durant molts anys, i jo vaig tenir l'honor de col·laborar amb ell una temporadeta. Val? Joaquim Maria Pujal va començar, és l'artífex d'aquest futbol en català que encara dura, durant molts anys a Ràdio Barcelona i ara a la Ràdio Pública Catalana. Montse Minovis ja feia anys que feia ràdio en català, a Ràdio Popular de Figueres, a Ràdio Espanya de Barcelona, i va ser de les primeres persones que va, les primeres, es deia llavors, perdona, locutors, sí, senyora, de Ràdio 4, al Passeig de Gràcia número 1, l'edifici de Ràdio Nacional. I Sergi Schaff, realitzador de televisió, feia molts anys que era a Miramar, llavors era Miramar, Miramar, Hospitalet, algun altre estudi que hi havia. Bé, només dient això, ja es veu que l'any 76 no comença tot de zero. Hi ha una paradoxa aparent, i és que el franquisme és l'únic règim polític espanyol que ha negat sistemàticament l'ús públic del català. Altres règims anteriors no l'havien negat de la mateixa manera. Val? Això seria un tema per un altre dia. Val? Però, per altra banda, el franquisme no va poder deixar mai d'acceptar que hi hagués un petit espai pel català. Un espai molt petit, petitíssim, en els anys 40, les revistes Ariel, etc. Després amb revistes culturals, Serra d'Or, finalment, a finals dels 50, Telestel, ja era una cosa que anava en sèrio, però al mateix temps, any 68, perdó, 66, però al mateix temps, l'any 66, el Correu Català vol publicar un diari en català i no s'admet, no es permet, tot i que els que ho promovien eren gent de bé, per dir-ho d'alguna manera, gent ben vista pel règim. Per tant, aquí hi ha una història que ens acosta cap aquí. Abans de, no m'allargaré més, però deixin-me donar una nota personal, ja posats a fer. I quan passa tot això, jo havia publicat feia 3 o 4 mesos un llibre, el meu primer llibre es titulava La nova premsa catalana, un llibre publicat a llibres a l'abast, que en aquell moment era una gran col·lecció d'edicions 62, i en aquell moment tots els d'aquesta taula i hi ha altra gent que es dedicava a aquestes coses, no paràvem d'anar fent conferències i xerrades sobre la necessitat de la premsa catalana. I teníem les sales plenes. Fèiem autèntics bolos i a pobles petits les sales estaven plenes i a ciutats grans també. Després les coses van anar com van anar, però aquesta identificació tan potent de la premsa catalana, dels mitjans de català, era la identificació amb la recuperació de la llibertat, de la democràcia, de l'autonomia, etc. Aquest acte funcionarà de la següent manera. En primer lloc, farem una ronda a la qual cada un dels nostres ponents ens farà una evocació del que va significar a l'any 76 l'experiència a la qual van estar lligats. Jo després els demanaré, obrirem un torn a que ells puguin anar parlant entre ells. Jo crec que la gran riquesa d'aquest acte és tenir-los aquí tots quatre i que puguin anar parlant entre ells. I després, per tancar, jo els faré una segona pregunta, que serà com veuen les coses ara. Val? Per tant, aquesta seria la idea. Tenim una hora i mitja, més o menys, sobre 8:45 hauríem de començar a recollir. I per tant, jo els agraeixo a tots quatre, en Jordi Maluquer, la Montse Minovis, en Joaquim Maria Pujal, el Xaf, que siguin aquí i que ens acompanyi i que ens enriqueixin amb aquesta vocació. La majoria dels presents érem joves llavors i continuem sent-ho molt ara. Per tant, allò que ens diguin ens interessa per recordar i per veure com les coses poden seguir anant. Bé, encara que sembli estrany, començarem per televisió perquè són els més antics. I l'explicació de l'experiència televisiva es pot ajudar a entendre aquest estrany procés en el qual a la televisió de l'Estat, la televisió oficial, insisteixo, el franquisme no podia deixar de permetre això, perquè finalment Catalunya és un país que al final de la Guerra Civil hi ha uns vencedors polítics que són molt pocs, i hi ha un estat cultural que no es pot evitar.
I aleshores la pròpia Televisió d'Estat comença fent teatre en català, Josep Maria de Sagarra. Crec que és la primera obra que sabem, ara ens ho explica. Bé, doncs així, començarà en Sergi Schaaf, gràcies Sergi, després i de donar la paraula a la resta, després Jordi Maluquer, Joaquim Maria Puyal i Montse Vinoves. Endavant, Sergi, gràcies. Bé, bona tarda. Aquell any, bueno, era un any de molts somnis, sobretot pels professionals i per tot el poble. Hi ha aquí un matís que sí que m'agradaria aclarir, que és fer programes en català i deixar-los així una mica darrere la porta no és fer una televisió en català. O sigui, el resultat de la televisió catalana va venir molt després i fonamentalment amb TV3. Tot el que és la prehistòria, diguem-ho així, de la televisió, sí que està en mans de Televisió Espanyola, però s'ha d'entendre com una cosa de prehistòria i que la televisió, quan és de veritat, és quan té una graella de programació i té tot tipus de programes informatius, dramàtics, retransmissions, etc. Jo vull dir, perquè tampoc des del punt de vista professional, i espero no posar-me massa sentimental, sí que hi ha punts d'estimar tot allò, però que sabem que és el que era, o sigui, no s'ha de magnificar. Bé, doncs passem ja més aquesta petita introducció aclaratòria i anem per la prehistòria de la prehistòria, que ja és l'últim. En l'any 64 és això que va començar el Teatre Català. Es feia al mes, bueno, aquí veig senyors que segur que, que ho veien, es feia una obra en català, una obra de teatre adaptada, o sigui, l'obra durava menys, durava una hora i les obres pues, acostumen a durar una hora i mitja, així. Les obres, i aquí està, es triava obres no conflictives, que és la paraula que dèiem així. I la primera va ser precisament La ferida lluminosa, o sigui, van triar una obra del Segarra la que podia estar més d'acord amb la ideologia imperant. Després hi havia, no sé, Romeu de 5 a 9, es van fer Els pastorets, i va tardar bastant fins que es feia Maricel. Hi ha aquí una cosa que sí que vull remarcar. L'obra era en català i seguia perfectament el que estava escrit, això era exacte. Però els rètols eren en castellà. O sigui, aquest espai es deia Teatro Catalán. No es deia Teatre Català, es deia Teatro Catalán. Això va una hora al mes, que ara amb tanta televisió és que quasi és inimaginable. Jo mateix ara quan ho preparava deia una hora al mes, però si ni te n'enteraves, perquè ara d'un programa d'una hora ni siquiera saps si que s'emet, és que no sabia que s'emet. Evidentment, el fet de que hi hagués una sola televisió facilitava més l'audiència, això és veritat. Quan s'emetia aquesta obra? S'emetia quan la programació estatal acabava al migdia, o sigui, era sobre les 4, 4 i mitja. I s'emetia i es feia aquesta hora. Passava això que, com que hi havia una cosa de desconnexió, que després si tenim temps també en parlaré del sistema tecnològic, doncs clar, s'havia de desconnectar, però es desconnectava una mica així per mano militar, desendollant el cable. No era una cosa sofisticada ni programada ni res. O sigui, tots els relés s'havien d'anar parant un rere l'altre. Bé, llavors això, també hi havia un altre problema, que quan hi havia una retransmissió, o imaginem-nos a l'estiu el Tour de França, que es feia l'emissió de les arribades i això, llavors això entrava sobre l'obra del Teatre Català, i si podia s'emetia, i si no hi havia temps, pues, aquell mes turpamboli, o sigui, ja passàvem a la teva, o sigui que ni tan sols era una hora. Bé, llavors quan van passar 3 anys, el 67,
O sigui, es va estar un any amb un programa d'una hora. L'any 67 es va fer una concessió que ara, que, bueno, ho expliquen, i he vist alguna cosa que està escrita, eh? Jo no, en aquells moments estava a la televisió, però no, no estava en aquests nivells i no sé per què era. Es veu que el Fraga li van demanar de fer un diari, no sé si era ja un antecedent, i bueno, no va autoritzar. I llavors, per compensar, va dir, farem un programa més en català que el veurà més gent que comprarà el diari. Això és el que diuen que va dir. I es va fer aquest programa. Aquest programa era un magazín de, bueno, de tot, eh? Però clar, de tot, allò molt, molt light, molt light, molt light. Nosaltres ja en l'argot de l'empresa dèiem els, amb tots els respectes, eh? Que eren reportatges dels vestits de paper de Mollerussa, perquè qualsevol altre reportatge que fos una mica més punyent, bueno, punyent dic, no, és una paraula que no, una mica més, allò que tingués una mica més de rigorositat, doncs ja no es podia fer. I l'extraordinari d'aquest programa és que també es devien trencar molt el cap per trobar-li el títol, i el títol era Mare Nostrum, o sigui, una altra vegada un títol ja en llatí, o sigui que res, que no sortia el català. Paral·lelament amb tot això, Televisió Espanyola tenia una revista, el que es deia Teleràdio, que no sé, que era la programació, i la programació catalana no sortia, o sigui, la ignoraven totalment. O sigui, era una programació, vamos, que secreta, eh? Perquè vull dir, ho veia la gent que quasi que ho sabia, perquè si no estaves massa enterat, entre que s'acabava l'emissió i començava, entre que anava una vegada al mes i t'havies de recordar avui dimarts a les 5 de la tarda, bueno, tan complicat que ho feien difícil. I també, per acabar això de la prehistòria, més veig que m'allargo molt, en el 73 es va posar una altra hora, o sigui, eren 3 hores, eh? Penseu que del 64 al 73 es va acabar amb 3 hores, eh? Només, que va ser el Giravolt, el programa que en aquells moments va començar també molt light, molt light, era de reportatges periodístics, però que va acabar sent emblemàtic, i de fet jo crec que ha acabat sent una mica la representació dels programes de Miramar. O sigui, tot això, o sigui, hi havia 3 hores abans del franquisme, ai, amb el franquisme. Quan ve la mort del dictador i es comença a obrir la mà, sobretot per una cosa també curiosa, perquè a la programació del circuit català, de la que es feia aquí catalana, en realitat el capdavanter d'aquesta programació era un xicot, ara és un senyor ja gran, el Martín de Blas, que era un d'Àlaba, i ell va ser veritablement l'impulsor més gran que hi va haver-hi de la programació en català. I llavors aquest moment, que és el que deia, quan estem al 76, doncs, bueno, una falla, sobretot als professionals, bueno, quasi allò, ara és la nostra, després no va ser-ho, i ja, si tinc temps ja ho explicaré, però de fet aquest era l'impuls de dir, ara farem una programació amb cara lluny i farem el que s'ha de fer. En aquell temps ja es va fer, sobretot com a representació que quedi emblemàtica, es va fer el telediari Miramar en català, que això sí que va ser un pas important, perquè ja va ser una programació diària. Després els teatres, es van fer obres ja del Teatre Universal i espanyol i català, un dia les recordo, Alberto Albrecht, cosa que abans era com impossible, eh? I els grups de teatre, els comediants, els juglars, i va haver una cosa que també va ser molt important, i jo crec que ha sigut una de l'identitat de la televisió a Barcelona o a Catalunya, que eren els programes infantils, eh? Entonces, suposo que recordaran, no ho veien, però
El Terra d'Escudella, que és un programa d'aquests mítics, ha quedat. Després hi van haver-hi, es va portar que no en tenien accés a la tele el Raimon, les Bonet, i va començar la nova cançó a entrar en els musicals que no ho eren. I fins i tot, al principi, es va arribar a fer un reportatge del Tarradellas a Sant Martí Lebó. O sigui que això va ser també una fita molt important. I va haver-hi el Giravolt, també, que aquí, llavors el Giravolt sí que va agafar una volada important entre els que hi havien, dirigit per l'Antoni Serra, i una de les periodistes que intervenia era la ara presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, que va treballar també a Giravolt. I tot això, podríem dir que aquesta eclosió de ja un intent, perquè ja era una mica de graella, ja eren moltes hores, com ara les explicaré, va culminar el 23 d'octubre del 78 amb la tornada del president Tarradellas i el Ja sóc aquí. Aquest potser va ser el moment d'inflexió que el circuit català va tenir més audiència, més importància, més de tot. I llavors havíem passat de 3 hores setmanals, una hora setmanal 3 vegades a 12 mensuals, van arribar a fer-ne 58 de producció pròpia i 83 en repeticions. O sigui, quasi 12 hores al dia de programació en català, que ja era una cosa que, bueno, arribava. Aquest va ser, com si diguéssim, el camí, i llavors aquí hi havia tota una preparació dels professionals per poder fer una televisió ja pròpiament catalana. Que això, hi van haver-hi diferents camins. Simplement ara per acabar vull dir que en l'actualitat, ja ha passat molt temps i ja està molt bé, la programació, tota aquesta programació i aquestes 83 hores d'emissió en català s'han convertit en un informatiu diari que es perd, un programa magazín a les 7 de la tarda i programes esquitxats de programació, o sigui que tot allò ara és res. Doncs, bueno, vedo aquí perquè suposo que ja està bé. Molt bé. Gràcies, Sergi. No. Crec que no s'entendria l'aparició de l'avui si no es fa una mica també de prehistòria, no? En el país s'havia començat amb Germinàvit i Serra d'Or, que jo vaig estar implicat en el trànsit de Germinàvit a Serra d'Or. Després havien sortit el Canigó, com l'hem recordat aquests dies per la mort del Xavier Delfó, el seu editor, i que dirigia l'Isabel Clara Simó, que era un setmanari amb una mini redacció però que s'omplia amb articles de col·laboració. Hi havia el Telestel, que era una concessió verbal que s'havia fet, que havien fet el govern d'Espanya en el Jaume Castell, que era un home que subvencionava el partit en el poder, i que quan ens el va voler traspassar vam veure que era un permís provisional per 6 mesos i feia 3 anys que estava traient el setmanari aquest. I llavors vam veure que hi havia la necessitat de fer un setmanari més a l'estil que es portava a l'època, com l'Express francès o el diari El Canvi 16 aquí a Espanya, que fos un setmanari de redacció obert al món amb notícies ben treballades, etc. I llavors vam fer 3 intents. El primer, que és el que es deu referir el Sergi Saf quan ha dit que el Fraga no ens va contestar, va fer Rajoy, no va dir mai ni que sí ni que no a les nostres propostes, però va fer aquestes altres mesures. El primer era un setmanari que es deia Avui, i no hi va haver manera de que vam demanar el registre, entrar en el registre d'empreses periodístiques, que era
Avui en diríem demanar el permís per entrar al registre, i aquest registre tu entraves els papers però no et deia mai més res. Inclús vaig fer l'argúcia amb una cosa que ara el Temps ha publicat i que s'han equivocat, que diu que jo vaig anar a veure el Fraga. No, vaig anar a veure un director general que havia estat governador civil, em sembla, d'Astúries, i que va prendre possessió avui, i l'endemà em tenia a mi al despatx per dir-li: escolti, nosaltres hem invertit diners en aquest projecte, perquè vam construir una societat que es deia Premsa Catalana, vam fer tot un paperam, vam haver de reclutar una redacció més o menys fictícia. Sí? No sé quin guany, per això. Sí, sí, ara en tornem a tenir, sí. Doncs, ara m'he perdut un tema. Ah, sí. No, hi vas anar a veure el governador. Sí, sí, no, amb un exgovernador que era director general de premsa. Vas anar a veure que tenim uns diners invertits, per tant necessitem una resposta, ni que sigui que no, perquè si ens diu que no, doncs ja ens preocuparem de fer una altra cosa. No se preocupe, antes de 15 dies jo li contesto, mai més res. Bueno. Llavors vam veure que els que havíem presentat aquesta sol·licitud érem gent coneguda, sense pas, i vam dir: fem una altra maniobra, demanem un permís amb gent coneguda. Perdonin, però se m'està secant la boca. I vam aconseguir fer una nova societat que es deia Catalana de Publicacions, que presidia l'Andreu Rivera Rovira, que era president de la Cambra d'Indústria. Hi havia el Pau Riera Sala, que era el president d'Òmnium Cultural. Hi havia el senyor Riba Ortínez, que era president dels Portonaires, que era la indústria que en aquell moment exportava i importava més, i tenien pes. I aquests van anar directament a veure el ministre, que era, ja no era el Fraguer Ibarne, era, ja em sortirà el nom, un de l'última etapa, vaja. I aquest li van dir que volíem comprar Telestel, i aquest els va dir: no ho compreu perquè té un, és això, té un permís provisional i no tirarà endavant la cosa. Més val, en qualsevol moment el li podem prohibir, perquè no està en regla, demanin que jo els hi concediré. Bueno, vam demanar això, tampoc. Va passar un any la mateixa tàctica que abans. I finalment el Rivera Rovira va tornar a Madrid amb els altres dos a demanar-li explicacions. I llavors li van dir: oh, diu, la seva excel·lència està en un estat delicat de salut. Diu, ara no poden entrar microbis al quiròfan. Diu, per tant, vostès esperin-se, però no, ara no és el moment. Un altre projecte que va tirar enrere. Llavors el tercer projecte, que jo havia registrat els noms de l'Avui i del Temps, volia registrar el nom de l'Observador, i resulta que me l'havia registrat abans el propietari de Destino, el senyor Vergés. Vaig anar al senyor Vergés i vaig explicar la nostra idea. Diu, em semblaria molt bé, diu, tenir un diari en català. Diu, vosaltres, hi ha un setmanari en català, vosaltres us preocupeu de fer-lo i jo m'encarregaré de la gestió. En aquell moment, amb la decadència del règim, el Destino cada vegada era més incisiu, deia més coses de les que es deien abans i creava problemes. I llavors es veu que li van dir que si no baixava el to de Destino no tindria cap permís. Diu, home, diu, ara que em bec una mica, em trec la son de les orelles i el Destino comença a ser un negoci, us dono la llibertat perquè seguiu pel vostre compte endavant. Bueno, i amb aquest fet, doncs, jo anava realment molt desanimat pel carrer, perquè potser havia dedicat, jo treballava al matí en una empresa, però totes les tardes durant 6 anys a promoure aquesta idea. I llavors al carrer em trobo el Josep Espar, que el Josep Espar jo el coneixia perquè ens havia finançat les antologies poètiques universitàries quarta i cinquena, i tenia molt bona impressió de nosaltres perquè li havíem tornat fins l'últim duro, anaven en llibres de l'antologia poètica, els havíem recaudat tots, i això li va donar confiança. Dic, mira, passa això. Diu, home, això ens passa, diu, primer, perquè o no són coneguts, o els que són coneguts no empenyen prou. Diu, primer hem de tenir força, hem de fer no un setmanari sinó un diari. Diu,
I primer farem els subscriptors, i quan tinguem 50.000 subscriptors, si ens diuen que no ens contesten, ens plantarem tots a la plaça de la Catalunya, aviam què passa. I ell és el que va, jo realment estava en un moment baix i em va donar aquesta empenta doncs, per proseguir un projecte que jo no m'hagués atrevit inicialment pensar en un diari, sinó que en un setmanari em semblava que en tenia por. I aleshores va començar, ell va portar la seva gent, la gent que l'havia ajudat a fer edics o mil coses, perquè l'Espart no parava d'organitzar. Jo era potser un element estrany que s'incorporava, com ho eren. Ell va buscar un home de prestigi per presidir el Consell d'Administració, i que era el Ramon Fuster Revés, que era degà, no sé si de la Facultat d'Ensenyament o de... Col·legi de Doctors i Licenciats, i va buscar un notari perquè certifiqués tots els papers i per donar confiança, que va ser el senyor Puigsolelles, que era un home que s'hi va prestar molt i va ser molt actiu, perquè moltes reunions les havien fet en el despatx de la notaria. Bé, aleshores arriba un moment que tenim 35.000 subscriptors i es mor el general Franco. El nostre plan heroic de tenir-ne 50.000 i plantar-nos a la plaça de Catalunya se'n anava a passeig, i ràpidament en el projecte de diari nosaltres havíem posat el Josep Maria Cadena com a director titular i em semblaria el Jaume Comelles com a redactor, en els dos carnets que teníem per demanar això. Llavors el Josep Maria Cadena va entrar en contacte amb el Carles Santís, i el Carles Santís diu: això ho hem d'arreglar, diu, perquè la democràcia que ve ara ha de donar, estendre la mà cap als drets de Catalunya. I sí, van parlar amb el rei, van parlar amb el govern que fos, i el 15 de gener ens inscrivien al diari Avui en el registre d'empreses periodístiques. Jo m'hi havia incorporat de manera fixa des del desembre com a conseller delegat d'edició, amb la missió de treure el diari el 23 d'abril. Un diari que no teníem ni redacció ni impressió, no teníem res, i jo m'havia de concentrar en aquesta feina, que per altra banda no em volia més, perquè jo seguia parcialment treballant en una altra empresa. Bé, aleshores la decisió, un cop entrem en el registre, reunim el Consell d'Administració, si hem de sortir el 23 d'abril, perquè no ens en fiem, perquè és que el president del govern era l'Àries Navarro. Aquests que ara ens han dit que sí, perquè ha d'haver una transició, qualsevol dia poden dir que no. Per tant, l'obligació és llançar el diari al carrer amb les condicions que podíem. Vam trobar l'única impremta que ens podia imprimir, era el Noticiero, perquè ells feien el diari que sortia al migdia, i si nosaltres sortíem a les 7 del matí o a les 8 del matí, tenien la meitat de la jornada la impremta disponible. Però una impremta amb molt poca qualitat, que el disseny del diari que he vist sobre paper coixer era salvable, i impres amb aquell paper que van fer els primers temps, doncs ja visualment la cosa no funcionava. Ara bé, recollir, esclar, tot aquest ànsia que hi havia per tot de tenir més premsa en català, els petits intents ho demostraven, i la resposta, com diu el Guillemet, que tenia tot Catalunya que s'apuntava a ser subscriptor i contrapartícip del diari, doncs va fer que la sortida del diari fos un esclat. També haig de dir perquè el director va ser el Josep Feulí i no va ser el Josep Maria Cadena, perquè a través del coneixement dels cotonaires i del grup de l'Espart, tots tenien molta confiança en l'Ibáñez Escofet, que havia sigut l'autor de l'intent del primer diari que s'havia de dir al matí, em sembla que es deia? Al migdia. Al migdia, no era tant d'hora, era al migdia, sí. Doncs al migdia, i que no els hi van donar permís perquè posaven com a condició que substituïssin el director. I a mi l'Ibáñez Escofet, i això ho dic perquè m'ho va dir, diu: que es creien, diu, el nom del diari el tenia registrat jo i no el van poder tirar endavant, perquè si prescindien de mi, doncs no, s'havia de tornar a començar tota la paperassa. Bueno, doncs, i l'Ibáñez Escofet, que havia tingut un infart, va dir: home, ara estic de subdirector de l'Avantguàrdia, tinc un horitzó estable, t'havia fet prou aventures a la vida, diu, no. I llavors ens va recomanar
tres persones com a director. Es va recomanar el Joan Anton Benach, el Josep Faulí, i passava per allà davant l'estudiós aquest, es diu Casa de Sus, com es diu? Casa de Sus. Ah, Casa de Sus. I aquest també en podria ser. Bueno, doncs el Consell d'Administració es va reunir, el Benach els hi feia por, era un home doncs, que havia estat, era íntim amic meu, però a nosaltres els hi feia por perquè havia fet una revista que es deia Promos, que el marxisme quedava petit al costat d'aquella revista, però en canvi era molt bon periodista i molt apte. I van triar el Josep Faulí. Aleshores, doncs, per això el Josep Faulí va ser el primer director del diari. Jo vaig abandonar un cop el diari al carrer i que ja funcionava, vist que el Faulí no em deixava ficar-m'hi gens perquè ell era un gran professional. Deia, no, el diari responsable sóc jo, no vull ni parlar del contingut, si no t'agrada em foteu fora. però no deixava intervenir. I per altra banda, l'avui s'havia muntat d'una manera molt defectuosa amb un conseller delegat de promoció que se suposava que feia de gerent. Jo, que només m'havia d'ocupar de l'edició, però hi havia molts aspectes com la publicitat, la distribució, etc., que van quedar a la zona de ningú en mans d'uns directors de segon nivell que, bueno, la sortida del diari va ser una cosa difícil. Difícil, i ho explicava abans als meus companys, perquè no hi havia hagut cap cas a la història que una publicació sortís amb 35.000 subscriptors. No, amb quartos, podíem aguantar un any. Podíem aguantar un any, però... I no fem col·loqui, ara, no? Bueno, però li agraeixo més ment, eh? Doncs, llavors, resulta que el que portava la distribució ens ve a trobar una setmana abans, diu, escolti, que el repartidor de Barcelona, l'empresa que reparteix, admet 50 altes cada dia, perquè donar d'alta que vagin a puesto en el domicili, en el pis o en la bústia de cara, això triga temps, i vostès me'n donen 10.000 d'altes. Per tant, no ho podem assumir. Ens trobem que els diaris arribaven a Balears i a València, com havien fet un diari de Països Catalans, però les estructures de l'Estat havien estat més intel·ligents que nosaltres, semblava que ens esperessin, perquè els avions de Madrid arribaven a València i Balears una hora abans que els que sortien de Barcelona. I quan arribava el nostre diari allà, ja havien repartit els diaris que arribaven de Madrid. I llavors hi havia un segon repartiment al migdia, que és clar, les ventes suposades s'anaven a passeig. Jo vaig aprendre la lliçó, però quan un aprèn una lliçó ja no hi és a temps. Que si fes un diari nou, el primer que em preocuparia és el repartiment de fer un diari per on te pugui arribar de manera eficient, perquè si fas un diari per tothom i en canvi no està previst, doncs. I aleshores, doncs, per una banda, amb aquesta incertesa empresarial que no acabava de funcionar, el fet de que jo tenia una altra feina i que en el concepte del diari no m'hi deixaven entrar, vaig plegar el mes d'octubre. Llavors el conseller delegat que va venir, que aquest sí que va venir ja com a cap d'empresa, que era l'Enric Cirici, va tenir unes diferències amb el Faulí, amb el Josep Faulí, el van cessar, i llavors es van trobar que venien les primeres eleccions democràtiques i que no sabien a qui donar la direcció del diari. Jo, que havia tret el títol de periodisme i havia estat des del començament veure com es formava la redacció, que havia, jo vaig donar el vistiplau a tots els periodistes que em proposaven i com funcionava, doncs, els primers dies, des del primer paper fins que sortia el diari de l'impremta, doncs vaig dir, bueno, per 3 mesos ja us ho arreglaré jo, però busqueu un altre director. I em va tocar, doncs, assumir les primeres eleccions democràtiques. Llavors l'empresa, davant la situació econòmica, va plegar, van entrar uns altres, aquests altres em van dir que continués, que no els deixés. I vaig ser un director provisional durant 5 anys i 3 mesos, em sembla que no tenia ni contracte. I ja veieu com van una mica complicar les coses. Ara vaig tenir moltes alegries, perquè quin és el periodista que no li agrada entomar les primeres eleccions democràtiques al Parlament espanyol.
el retorn del president Tarradellas, amb qui jo vaig tenir el plaer de telefonar dia sí, dia no, a Sant Martín Lebó per veure com anaven les coses, i que li vam donar un suport, i em sembla que l'obri va ser decisiu per aquest retorn. Les primeres eleccions que va guanyar el Jordi Pujol, que expressament va trucar al diari prohibint que féssim cap portada dient que guanyaria ell, perquè ell no estava segur de guanyar. Jo, que havia recollit informació i estava segur que guanyaria, vaig fer la portada amb el Jordi Pujol guanyador, i vaig tenir, no sé si el plaer o dir-li, veus com tenia raó jo? Així que va sortir al balcó com a president, donar-li el diari que ja estava fet. I que va ser una mica de risc, però només una mica, la vaig encertar. Jo crec que en aquell moment doncs vam entrar dins el que podia ser una premsa relativament normal. Com el Guillemet ens ha dit que ens farà una pregunta, el Jaume Guillemet, amb qui vaig tenir el plaer de treballar 2 anys i mig o 3, primer com a redactor en cap i després com a subdirector, doncs ens dirà com veiem la situació ara o com ha evolucionat fins ara. Ja heu vist que l'avui va anar sent salvat en diversos moments, que si els diners que s'han gastat per salvar-lo s'haguessin donat al principi, em sembla que el diari hagués rotllat sol, però sempre els ajuts que venien ens volien veure amb l'aigua al coll, quan tenim l'aigua al coll, llavors venia un ajut. I al final doncs es va haver de fusionar amb el Punt per poder sobreviure i tapar el forat que la crisi de la premsa, aquesta premsa escrita, que cada any el conjunt de la premsa escrita baixa entre un 5 i un 10% cada any, o sigui que al final quedaran 3 diaris, això ho diuen els científics, i cal procurar que el Punt avui sigui un dels 3. I amb un determinat poder, ni tampoc estàvem en el si d'una empresa espanyola que podia tenir la voluntat de cedir algunes hores, una a la setmana o dues o tres, per la programació. El Futbol en Català va néixer en el si d'una empresa privada espanyola que es dedicava a fer negoci, que era la SER. Per tant, no va néixer ni amb cap complicitat política, ni amb cap complicitat econòmica, ni amb cap complicitat ideològica, ni en el si de cap grup català, sinó que va néixer com una aventura d'uns bojos o d'uns il·lusionats que van aprofitar una esquerda per mirar de fer camí. Jo vaig tenir la sort de beneficiar-me d'aquesta iniciativa. Jo havia nascut a Barcelona l'any 49, a casa meva sempre havien parlat en català, però a l'escola sempre havia parlat en castellà. Al barri anàvem a la lleteria o anàvem al forn i parlàvem en català, però llegíem novel·la espanyola, llegíem tot el que ens ensenyaven en llibres en castellà, i jo havia incorporat com una normalitat absoluta el fet de tenir una llengua familiar i una llengua d'ús social. Sobretot d'ús social, no en l'àmbit del barri, que també és un ús social, sinó en l'àmbit de l'ensenyament universitari i en l'àmbit dels mitjans de comunicació. Els meus ídols professionals de la ràdio i la televisió, algun dels quals es referia al Sergi, que em feia dentetes quan parlava, perquè jo vaig estar molts anys treballant en aquella televisió espanyola i tinc també la meva visió d'aquelles èpoques molt càlides, després si hi ha ocasió en parlarem, doncs els ídols parlaven tots en castellà. Hi havia gent que tenia una magnífica retòrica, amb les seves particularitats. La retòrica que tenia el Matías Prats, que era un cordobès que no sabia pronunciar la S i per tant la feia F, i per tant quan havia de dir condiciones, en lloc de dir condiciones, deia condiciones, perquè no li sortia la C i li sortia la F, doncs era un home que te l'escoltaves i pensaves, independentment que t'agradi més o menys, té un discurs coherent, ben construït. Aquí hi havia molts bons narradors de futbol,
el Miguel Ángel Valdivieso, que era un gran doblador, tenia un excel·lent domini de la veu i feia uns doblatges del Woody Allen, per exemple, o de dibuixos animats, o aquells teatres invisibles, que segurament els més grans d'aquí recordareu, que es feien tots en castellà, a Ràdio Nacional, o els episodis nacionals de Ràdio Espanya, que va aprofitar la freqüència de Ràdio Associació de Catalunya, o el quadre escènic de Ràdio Barcelona amb l'Armand Blanc, que també articulava teatre en castellà. I tota aquesta idea de la circulació de missatges col·lectius en castellà convivia perfectament amb la idea d'articular els missatges familiars i de barri en català. Però en públic ens expressàvem tots en castellà. I això encara passa ara al camp del Barça, quan la gent és incapaç de cridar col·lectivament en català. La gent li diu a l'àrbitre que malo eres, o li diu al Mourinho que vete al teatre, tot i que hagin passat anys i panys de el que en podríem dir llibertat. No? Les inèrcies és difícil canviar-les, i els comportaments col·lectius que van al compàs d'aquestes inèrcies són coherents amb aquestes tendències que tenen, un sociolingüista en parlaria molt millor que jo d'això, difícil manera d'anar abaratant els costums i les tradicions. Jo vaig començar a transmetre partits de futbol en castellà perquè era el que s'estilava, perquè era l'única manera possible de fer-ho, i perquè, com que la informació política era reduïda o molt limitada, vaig pensar que la informació esportiva tindria més llibertat de moviment per fer-ho. I sobretot perquè l'únic lloc que vaig trobar feina l'any 68, quan jo, que estava enamorat de les paraules, buscava feina per Ràdio Barcelona i anava fent un periple cada dijous per les emissores de la ciutat demanant pel cap de programes i preguntar-li si podia trobar un espai per fer alguna petita col·laboració, un dia em vaig trobar amb un locutor que marxava, que va resultar que era el Pedro Ruiz, i que em va dir: me'n vaig d'aquí, si vols venir a treballar, jo li diré al cap de programes que és amic meu. I la seva generositat va fer que jo pogués entrar en contacte amb un cap de programes i després fer una prova. Llavors em van dir: si fas una prova et faran transmetre un partit de futbol, perquè jo transmeto partits de futbol, tingues en compte que el director és de l'Espanyol. I aleshores vaig ser una prova d'un partit de futbol en el qual l'Espanyol guanyava. Sigui pel Pedro, sigui per la prova, sigui perquè vaig tenir sort, em van donar la plaça. I vaig entrar a Ràdio Barcelona l'any 68 fent los 40 principales, presentava cada dia els discos més famosos de la ràdio espanyola, i els diumenges i els dimecres partits de futbol a Carrusel Deportivo, o les transmissions que jo feia en castellà a partir d'aquesta narració que l'Espanyol guanyava la ficció. Això em va permetre desenvolupar una certa carrera professional a la SER, conèixer persones de la SER, entre les quals José María García, que em va acreditar a Hora 25 com un corresponsal a Barcelona, i a més, com que jo era ese chico de Barcelona que lo hace bastante bien, em van donar oportunitats a Madrid per anar a fer coses a Madrid, i em vaig convertir en el locutor oficial de la SER dels partits de la SER. Jo vaig transmetre, per exemple, el partit Barça-Madrid, que va arbitrar el Guruseta i que va organitzar un gran escàndol a Barcelona. Jo el vaig transmetre per Madrid i per Barcelona, i el vaig transmetre per la SER, aquell partit. I és la primera vegada que em vaig veure obligat a fer una narració mantenint el difícil equilibri entre la pròpia consciència, els interessos d'un oient de Madrid i els interessos d'un oient de Barcelona, la qual cosa era una pirueta que us podeu imaginar que era bastant singular. Amb aquests precedents, i amb el complement de l'experiència que ja havia anat adquirint a Televisió Espanyola a començaments dels anys 70, on vaig començar a fer programes d'esports, quan ja el virava amb la mort del dictador, els que a la redacció de Ràdio Barcelona parlàvem, que sempre parlàvem en català, trobava normal parlar a la redacció en català i baixar els estudis i parlar en castellà. Tan normal com parlar a casa en català i sortir al camp o a la televisió o a la ràdio, posar la ràdio i escoltar missatges en castellà. Jo diria que la gent convivia sense traumes amb aquesta realitat. Estic parlant, evidentment, de la gent entesa com a massa, com a grans grups. Una altra cosa després és la sensibilitat individual que pogués haver-hi en petits col·lectius, amb agrupacions i, naturalment, amb persones que podien tenir la seva visió i la seva vivència singular de les coses. Això també passava a la ràdio. A la ràdio hi havia, per exemple, el Salvador Escamilla, que, tot i que la ràdio era en castellà, doncs ell de tant en tant deixava anar una frase en català. Després en deixava anar dues, després en deixava anar tres, i encara que no s'hagués mort el dictador, l'Escamilla podia arribar a estar un quart d'hora fent un programa en català.
hi havia un senyor que a la comarca no es visita, baixava no se sabia d'on, explicava la fira del gall de no sé on o la fira de Sant Pons de no sé què, i aleshores en el seu discurs barrejava coses en català, o hi havia programes de beneficència o imitadors de dobladors de ventrílocs a l'estil del vol del Pau Pi o del Paulinet o el Maginet, en fi, coses d'aquestes. Hi havia gent que feia coses, però eren coses sempre, com deia abans el Sergi, una mica encaixades, així que no ens vegin gaire, registres menors, coses accidentals. Llavors un bon dia, el 75, a la redacció, vam començar a dir, escolta, i per què no fem partits de futbol en català si aquí la redacció parla en català? I això que es va dir gairebé, com diríem ara, com una botada, doncs ho vam caçar, hi havia un cap d'esports que era el Francisco Peris Vidal, un valencià molt empenta, i vam tenir la sort, i això és, aquest va ser un moment clau, que ho vam plantejar el director de l'emissora, que era el Manolo Terán. Manolo Terán és una figura enorme i absolutament oblidada, és una de les grans injustícies que aquest país que som és capaç de fer amb gent que ha tingut una transcendència decisiva a la nostra realitat actual. Manolo Terán, que era el director de Ràdio Barcelona, quan va sentir això, va dir, home, això hauríem de moure-ho. Però aquí el tema era com podríem fer perquè això sortís a l'antena. Com que la freqüència modulada de Ràdio Barcelona, com totes les freqüències modulades de l'any 76, no l'escoltava ningú, perquè tecnològicament en aquell moment el que escoltava la gent era les zones mitjanes, la FM no es veia, no se sentia, el que no es veia era l'UHF, que en deien, que era l'equivalent una mica de televisió. Doncs, per canvi, per llei, les empreses havien de tenir una freqüència, una emissió en freqüència modulada. La SER emetia per la ona mitjana, que és la que s'escoltava, per la ona mitjana emetia els partits de futbol. I per la freqüència modulada copiava els mateixos partits, o sigui, feia una doble emissió, no feia una producció diferent per la freqüència modulada. Aleshores el Terán va dir, podríem mirar si Madrid ens autoritzés a desconnectar, això que deia abans el Sergi, de fer així crac, i desconnectar la freqüència modulada quan jugués al Barça, i aleshores per allà col·locar la transmissió del Barça. Clar, això tenia un problema molt gran, i és que ningú escoltava la freqüència modulada, perquè com que matia el mateix que l'ona mitjana i tothom tenia parells d'ona mitjana, no tenia cap sentit escoltar la freqüència modulada. Però en canvi tenia un avantatge molt gran, i és que teníem una finestra, hi havia una finestra. Perquè clar, si ho haguéssim donat una llicència no se l'haurien donat, si li haguéssim demanat a la SER que demanés una altra llicència l'hauria pensat que estaven bojos. Amb aquesta estratègia ens vam anar a Madrid, al cap de programes, que era un altre extraordinari professional al qual devem molt i al qual també ens hem oblidat d'ell, que es deia Joan Castelló Rovira. Vaja, es deia Joan Castelló Garretes, però ell es feia dir Joan Castelló Rovira perquè era una època que els noms tenien la seva importància. La Isabel Gemio, per exemple, en aquell moment li vam fer dir Isabel Garbí, i treballava a Catalunya com Isabel Garbí perquè això de Gemio semblava que sonava... Hi havia una mena de criteri de màrqueting a l'època pel qual els noms de les coses, els noms fan la cosa. El mestre Moreu em podria ara corregir. Punt i a part. Vam anar a Madrid i vam anar a parlar amb el director general de la SER. Me'n recordo perfectament que el Manolo Terán li va dir te venimos a proponer transmitir partidos de futbol en català. I el primer que va dir el director general de la SER va dir ¿y esto la gente ya lo entenderá? Aquesta resposta és autèntica. I aquest senyor no tenia la voluntat que fracassessin. Era el director general d'una cadena i tenia lògicament la voluntat que qualsevol iniciativa servís per tirar amunt. Em ve de gust ressaltar aquesta resposta perquè marca una mica el desconeixement, la distància, la manera de mirar-nos des d'allà. I encara que ja sé que en Jaume després ens preguntarà coses, jo ja avanço que m'han passat 40 anys i potser aquesta manera de mirar-nos no ha canviat gaire. En aquell moment la resposta de ja l'entendran vam donar per descomptat que sí, i aleshores l'única condició que ens va dir és si no nos cuesta dinero, hacedlo. Llavors el problema era trobar algú que ens pagués els viatges seguint el Barcelona, que ens pagués les línies telefòniques. Quan transmetem partits de futbol hem de tenir contractades uns micròfons, que aquests els podem portar a la maleta, per unes línies que s'han de llogar, no?
i a més doncs, havien de pagar uns tècnics, en fi, hi havia una despesa important perquè el Barça jugava doncs, 50 o 60 partits l'any, dels quals 25 o 30 fora de Barcelona, és una despesa important, havien de pagar els hotels, els sous de la gent, i això no podia costar diners, segons ens havien dit a Madrid. I aleshores és quan vam començar amb el Departament Comercial a buscar patrocinadors. Dic que vam, perquè amb aquestes estratègies, tot i que jo no anava al front, jo anava en el grup, buscant el front, i anava al cap comercial, com és natural. I això va ser una feina molt dura i una feina d'un fracàs absolut, perquè els partits en castellans els patrocinava el Macenes El Faro, ja n'havia transmès alguns, algunes altres vegades ens els patrocinava Veteranos Borne, però eren dos partits per aquí, tres partits per allà, nosaltres volíem una temporada sencera, perquè nosaltres, encara que érem molt petits, molt modestos, encara que érem un bolet, encara que no hi havia darrere res, encara que tot érem uns romàntics, nosaltres volíem guanyar. Volíem guanyar. Volíem ser els millors. I per això sabíem que no podíem fer un partit sí i un no, o només els de casa, o només els de fora, o sí els barats però no els cars, els volíem fer tots. Per tant, havíem fet un pressupost, no me'n recordo si de 15 o 20 o 30 milions de pessetes, no me'n recordo, un pressupost car. No? Llavors, demà les dificultats per tirar això endavant, i vull posar èmfasi en això, perquè és clar, si no hi hagués hagut el valor del Terán, que era el director, el valor del Castelló Rovira, que era el cap de programes, una gent que no tenia per què fer això, una gent que no eren ni convergents, ni socialistes, ni d'esquerra, ni d'aquí, ni d'allà, ho serien o no ho serien, però diguem, no jugaven aquest paper, ni tenien el mandat d'un grup polític, o grup ni tenien el recolzament d'un grup econòmic, sinó és una gent que estava al servei d'una feina professional articulada en funció d'uns números que els quadraven a Madrid. Doncs aquesta gent va ser la gent que va donar suport a la idea, i és on jo crec que hem de fer, de posar l'accent. Però a més, com que feia falta que això no ens costés diners, no li costés diners a l'empresa, necessitàvem algú que ens ajudés a sufragar la despesa. I aquí, com que no teníem ni perspectiva d'incidència, ni precedents d'incidència, i no podíem arriscar, no podíem invertir, aquí és on ens trobàvem amb un problema irresoluble. Tan irresoluble que faltava un mes i no teníem anunciant, i sense anunciant no podíem començar. I aleshores algú se li va dir: anem a veure els de la Caixa, que aquests ho paguen tot. La Caixa en aquell moment doncs podia tenir una cert interès per donar suport a iniciatives que s'obrissin cap a la idea de la democràcia o cap a l'apertura de les noves iniciatives, però també donava suport a moltes iniciatives de caràcter esportiu, per exemple, voltes ciclistes o coses d'aquestes. Llavors vam tenir la sort que ho vam plantejar a la Caixa, i la Caixa ens va dir que sí, i l'únic que ens va demanar és que jo digués de tant en tant la Caixa durant la transmissió del partit de futbol. Jo vaig acceptar aquest compromís, que és un compromís que alguna vegada des d'aquest col·legi, presidenta, se m'ha retret, en el sentit de dir com pot ser que un professional digui una cosa d'aquesta, i que en canvi és un compromís que jo he adquirit i continuo adquirint, perquè si no hagués sigut per la Caixa jo no hauria pogut començar a fer futbol en català, i aquí hi ha una tensió d'interessos o de lectures o del que sigui, no? I amb l'ajut de la Caixa doncs vam posar en marxa una idea que per plasmar-la, per desenvolupar-la, necessitava resoldre una sèrie de problemes tècnics dels quals ara no en parlaré, però faré una breu referència, que bàsicament volien dir adaptar el llenguatge del futbol que la gent parlava a la graderia en català al registre radiofònic, traspassar els recursos retòrics que s'havien estipulat i que s'havien consolidat en castellà a fórmules imaginatives en català, mantenir els anglicismes que consideràvem que eren vius. La llengua espanyola no havia tolerat els anglicismes, i la llengua espanyola havia, els representants o els acadèmics o els prescriptors de la llengua espanyola havien decidit, a ser possible, traduir-ho tot. Per exemple, van intentar traduir el futbol per Balompié. No se'n van sortir. Els del Betis sí, però només els del Betis. En canvi, se'n van sortir amb l'handbol, que li van dir balonmano, i se'n van sortir amb el voleibol, que li van dir balonvolea. En canvi, amb el futbol no se'n van sortir, però ho van intentar. Com van intentar i van aconseguir suprimir el córner per saque d'esquina, suprimir el flèquic per tiro libre indirecto, etc etc. L'evolució de l'anglicisme en el cas del català va ser molt més lenta. En primer lloc perquè
la gent d'aquí estava bastant habituada a acceptar els anglicismes sense més sense més erupcions a la pell, diríem, no? Sense que li fes més, sense que li ocasionés més problemes. I en segon lloc, perquè hi ha una tendència d'assimilació de l'anglicisme cap a la catalanització de l'anglicisme. I així el referi va passar a ser el refli, l'ursai o l'offside va passar a ser l'ursai, el free kick va passar a ser el flekick, el hands va passar a ser el hems, i això es va passar a dir a tot arreu. I el corna, tothom deia el corna. El corna, l'out, l'ursai, tot això eren paraules absolutament vives a la graderia. Aleshores, aquí, per exemple, no vam optar per seguir el procés paral·lel del castellà de començar a dir servei de cantonada, xuc lliure indirecte, coses d'aquestes, sinó que vam aprofitar l'anglicisme. En els casos que l'anglicisme ja s'havia vist superat, com per exemple en el cas de l'escor, ja la gent deia marcador, tot i que al començament sí que feu cròniques dels diaris dels anys 20 o dels anys 30, del començament dels 30, és a dir, fora de la dictadura del Primo de Rivera, diguem, doncs hi ha molts anglicismes incorporats a les cròniques. Bé, aquí va ser una feina, per tant, tècnica d'ajustar un corpus lingüístic que ens pogués servir per fer el discurs, i vam començar el setembre del 76 amb un cert escepticisme per part de sectors importants de la societat, però en canvi, evidentment, amb moltes limitacions per part del narrador, que era jo, doncs, hi ha molts nervis i amb moltes dificultats i amb moltes inseguretats, però en canvi amb una resposta calidíssima per part de l'audiència. Allò que diem els de la ràdio algunes vegades, que la centralita està col·lapsada, no? Això no sé, llavors ja també es diu, quan vam fer la primera transmissió en català, jo puc assegurar que la centralita de Ràdio Barcelona, potser col·lapsada no, però aquella tarda va rebre dotzenes, no sé si centenars, però dotzenes de trucades de gent que va identificar que el fet de sentir un partit de futbol en català era significatiu. Potser no era molt important en xifres absolutes, però en canvi simbòlicament tenia un valor, no? I a partir d'aquí, doncs, vam tenir la sort que la feina que vam anar fent va ser ben rebuda, que al cap d'un cert temps aquestes transmissions es van començar a acreditar com una alternativa a les transmissions en castellà, perquè tota la resta eren transmissions en castellà, i vam tenir la fortuna que al cap d'uns quants anys, doncs, la ràdio ens va donar més recursos, em va permetre portar un segon locutor, la tecnologia va començar a tenir micròfons autònoms i per tant el segon locutor podia estar al límit del terreny de joc, ens van donar mitja hora abans del partit i mitja hora després del partit per poder esplaiar-nos més amb explicacions i comentaris. Vam tenir la sort immensa que van sortir altres ràdios que van tenir iniciatives de fer futbol en català, fins a l'extrem que en aquest moment el Juga al Barça i transmissions fetes només per Barcelona, el dial actual, totes són en català. Diguem, aquest és una mica el que se m'acut a dir com a l'evolució del futbol en català i com els orígens fins que hem arribat al moment present. Moltes gràcies. És una data important per la gent que vam treballar a Ràdio 4 aquest any 1976, perquè farà 40 anys justament, com comentàvem, que vam néixer tots aquests mitjans. I ara, com parlava en Quim, em feia pensar que el naixement de futbol en català té certes similituds, entre cometes, amb el naixement de Ràdio 4, amb una excepció important, i és que el naixement de Ràdio 4 va ser una operació política, i en canvi el naixement de futbol en català va ser la iniciativa d'un grup de gent del país que va dir: per què no fem futbol en català? I van fer futbol en català. Permeteu-me que us llegeixi un fragment, un curtet, de l'Isabel Clara Simó, del pròleg d'un llibre d'un dels meus companys, en Josep Maria Dell, que imagino que sortirà aquesta setmana, no és segur, que explica Ràdio 4, 40 anys en català, 1916-2016, i després hi ha a la contraportada una frase que a mi m'agrada molt, perquè crec que defineix molt bé quin ha estat el paper de Ràdio 4, una veu de resistència. L'Isabel diu això: era l'any 1976 i anàvem tots tan il·lusionats com desconcertats. Tot l'estat bullia per lligar contradiccions i per dibuixar la quadratura del cercle. L'enyorat Xavier Romeu va entrar a la redacció dels de Desaparegut, i també ho oblidat, Canigó, i ens va dir que la ràdio del cotxe parlava en català.
Els joves no sabeu què se sent quan la teva llengua proscrita sona a les ones. Ens vam encabir una colla de gent en un minúscul 600 i allà, en un silenci emocionat, vam sentir per primer cop la ràdio en català. Era Ràdio 4. Això va ser Ràdio 4 perquè, a més, no solament el 600 era petit, sinó que la posta en marxa de Ràdio 4, des d'un punt de vista tècnic, es va limitar pura i simplement al barcelonès. I com el futbol en català també va néixer a la freqüència modulada de Ràdio Nacional d'Espanya a Barcelona. Ara es diu Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, llavors només es deia a Barcelona. En tot cas, he fet com unes petites frases per recordar algunes de les característiques essencials de Ràdio 4. Jo, per cert, vaig entrar un parell de mesos abans que la resta de companys que avui m'acompanyen i que són aquí, i companyes de l'Ente Público, a treballar a Ràdio Nacional per treballar a Ràdio Peninsular amb un programa que es volia dir en aquests moments, que es va dir, vaig a viure a Barcelona. Ràdio 4, insisteixo, neix per una operació política clara i ben definida i només amb aquest ràdio d'acció marcat en el barcelonès. Què representa Ràdio 4 al llarg d'aquests 40 anys? Representa, en primer lloc, un canvi, jo li he posat xip, pels mateixos companys i companyes que ja treballaven a Ràdio Nacional d'Espanya a Barcelona, que com explicava en Quim també, els de Ràdio Barcelona, a la que baixaven el locutori o els estudis, parlaven immediatament en castellà. A Ràdio Nacional ens van trobar que tothom parlava en castellà totes les estones, perquè perpetra l'acento. És bé tenir un bon accent en castellà. Vam trencar un xip i vam obrir portes i finestres a Ràdio Nacional. Què va representar també Ràdio 4? Doncs el fet de traspassar una normalització lingüística amb un mitjà com és una emissora de ràdio. Ens van fer portaveus de les activitats culturals, socials i polítiques del nostre país. Com l'Avui i com Ràdio Barcelona també, vam ser testimonis de tot el que va succeir a partir de l'any 1976. Retorn d'Entradelles, les primeres eleccions democràtiques al Congrés dels Diputats, les eleccions municipals, el referèndum, etc. Vam poder donar a conèixer, perquè evidentment la immensa majoria de la gent no coneixia, els polítics dels països, aquells que van ser votats per representar-nos en el Congrés dels Diputats a Madrid. A les municipals, als nous i noves alcaldesses, que alguna dona ja va ser elegida alcaldessa. Vam poder obrir per primera vegada... Si vam eixamplar horitzons, perquè per primera vegada el telèfon es va utilitzar com una eina de transmissió entre la gent que ens escoltava i els que treballàvem i donàvem informació a través de les zones. Programes d'aprenentatge de fins i tot de la llengua. És a dir, jo recordo d'un programet que feien el Xavier Bru de Sala i no em recordo qui més, els matins, que va ser prou important com perquè la gent es retrobés amb la seva pròpia llengua, perquè molts de nosaltres no havíem tingut escola en català. Vam obrir-nos a la ciutadania a través de fer de corretja de transmissió de totes les reivindicacions que no solament els barris de Barcelona, sinó que moltes de les ciutats del seu entorn, a través de les unitats mòbils que teníem, podíem aproximar a les forces vives i polítiques del país. Fins a un punt en què els mateixos professionals de ràdio comencem a reclamar que no en tenim prou amb aquesta audiència que tenim tan limitada només a les comarques barcelonines. Quan sorgeixen les emissores de la Generalitat, Ràdio 4 continua encara durant uns quants anys limitada només a la seva audiència del barcelonès, amb la qual cosa, per nosaltres, representa una regressió molt important. Tenim les emissores de la Generalitat, allò que reivindicàvem tots com a professionals dels mitjans de comunicació en línies generals, de tenir les nostres pròpies eines del país, pràcticament se'ns cruspeix.
però no se'ns cruspeixen només les emissores de la Generalitat, és que se'ns cruspeix l'Estat, se'ns cruspeix el govern no adjudicant recursos a Ràdio 4. Arriba un moment en què Ràdio 4, fins i tot, si us recordareu molts de vosaltres segurament, les unitats mòbils posaven Ràdio 4, després posaven Ràdio Nacional. O sigui, que teníem una visibilitat realment extraordinària al carrer. Però finalment aquesta visibilitat, també pels que manen a Madrid i pels que manen aquí, que no poden imposar-se en els que manen a Madrid, desapareix. I això, encara no em recordo com ho diem, la castanya aquesta famosa, que posava Ràdio... La carxofa que posava Ràdio 4, desapareix també Ràdio 4 i només posa Ràdio Nacional, RNE. Arriba un moment en què ens fem invisibles. De tal manera ens fem invisibles que continua, que es va esllanguint de mica en mica fins a l'actualitat en què la seva audiència és molt petita. Ràdio 4, per si no ho sabíeu, continua existint, però té l'audiència que té, tot i que ara sí que no ens podem queixar de que no arribi a punta a punta del país. Sí que hi arriba, o sigui, les condicions tècniques hi són. Ara, les condicions laborals, econòmiques i professionals han anat minvant de mica en mica. Però se deia que estava contenta que m'haguéssiu convidat en aquesta taula, aquesta taula rodona, per reivindicar aquest paper tan específic i tan important que va ser de Ràdio 4 en un moment en què va haver-hi tants i tants i tants i tants canvis en el país, en el nostre i en el conjunt de l'Estat espanyol, i dels quals nosaltres ens en vam poder fer ressò i en vam poder fer ressonància externa. Jo em sembla que m'aturaré aquí, no vull dir res més perquè el llibre que ha fet en Josep Maria Adell és realment extraordinari perquè explica fil per randa totes les nostres vicissituds. Molts de vosaltres potser fins i tot recordareu que vam haver de sortir al carrer amb pancartes, que vam haver de fer vaga i manifestar-nos perquè no ens tanquessin Ràdio 4, perquè en un moment donat el govern de Madrid va decidir, primer, perquè els semblava que la idea podia ser bona, obrir diferents emissores de Ràdio 4 en aquells indrets on hi havia també, com aquí, una llengua pròpia. Però al cap d'un temps es van adonar que allò no podia ser, o no els va agradar la ressonància que allò podia significar, i les van acabar tancant, fins a tal punt que també es van plantejar tancar Ràdio 4. I aquí va ser quan tots els professionals, homes i dones que treballàvem a Ràdio 4, acomboiats pels sindicats, especialment per Comissions Obreres, ens vam llançar al carrer a reclamar l'existència i la supervivència de Ràdio 4 com a eina de comunicació en la llengua catalana, en la llengua del país, en la llengua pròpia del país. Les lluites a vegades serveixen i a vegades no serveixen. També haig de dir i significar que aquesta és una qüestió que ens dol molt a tots els que vam treballar a Ràdio 4 durant molts anys, que el govern del nostre propi país tampoc ens va donar cap cop de mà. També va ajudar a aquesta mort lenta i agònica que està tenint Ràdio 4 en aquests moments. Ho deixo aquí. Us recomano, d'això sí, que quan surti el llibre d'en Josep Maria Adell us el compreu, perquè realment la història de Ràdio 4, del que va significar Ràdio 4 en un moment determinat, del que va representar no solament per la gent del país, sinó per nosaltres mateixos com a professionals de la ràdio, el que va representar en aquests moments. Perdó. I representa, però això que no s'oblidi, continua representant. Sí, potser val la pena remarcar que les emissores públiques de la Generalitat no apareixen fins finals de 1983. És a dir, que l'arrencada i el primer desplegament del periodisme en català i de la en ràdio i televisió i de la ràdio i televisió català el protagonitzen precisament el circuit, el carrilet, com se deia també, i Ràdio 4. Són set anys molt importants. Al mateix temps també hi ha les emissores locals, que tenen una gran arrencada, sí, de ràdio i de televisió. També hi ha la premsa comarcal, hem parlat abans del Punt Diari, però sobretot hi ha dos periòdics que són molt importants, que són el 9-9 a Vic i el Regió 7 de Manresa, que marquen
són opcions d'èxit inesperat, eh? Eren iniciatives que semblava que havien de patir molt i tot de cop van funcionar molt bé, no? Però del 76 al 83 són 7 anys molt importants, i són els anys en què per una banda Ràdio 4 i el circuit català de televisió espanyola despleguen les capacitats d'aquests mitjans en català, i per altra banda l'Avui s'enfronta a una crisi a la qual sobreviurà. Hi havia 10 diaris a Barcelona, més o menys, pel broc gros. Quan surt l'Avui, i al cap de 10 anys en queden 3, i un d'ells és l'Avui. Bé, no ho sé, què voleu? Voleu afegir alguna cosa més del que han dit els companys? O passem a la pregunta. No, però jo sí que volia acabar de televisió dient que aquest moment feliç de somnis de l'any 76, o sigui, aquests 5 anys del 75 al 80, que els programes es comença també un desig de tenir una televisió pròpia per part dels professionals, i es fan moltes coses, entre elles hi ha l'informe Miramar, que vull dir, tothom que li interessi el recomano, perquè és un treball bastant exhaustiu i molt ponderat del que havia de ser una televisió catalana. Aquest és un desig de tothom, però malauradament els professionals de televisió ens passa com a Moisès, que veurem la terra promesa o veurem la tele promesa i no hi arribarem, que és el que va passar. I bueno, a nivell personal pot ser greu, però tampoc, jo crec que va ser una bona idea fer una televisió nova que no depengués. Aquí tinc amb els meus companys unes certes que no ho veiem tan, uns ho veuen tan clar com jo ho veig, eh? Ells ho veuen clar per un altre cantó. O sigui, va quedar com una necessitat d'una televisió que va tenir moltes possibilitats, eh? Ara no les puc explicar, però hi va haver-hi moltes possibilitats de fer una televisió sencera amb la graella de televisió espanyola, però no es va fer, i malauradament tots, doncs amb això ens vam quedar, allò, diguem, tristos, eh? Però bueno, de totes maneres s'ha de tenir en compte que l'alegria de l'any del 10 de setembre del 83, quan va sortir TV3, que veritablement ha sigut una televisió que ha sigut el referent per les televisions autonòmiques, i dintre d'una televisió autonòmica jo crec que està al màxim, eh? O sigui, això és el que crec. I bueno, volia afegir aquesta tristor professional, però bueno, aquesta alegria com si diguéssim social, eh? A mi m'agradaria dir una cosa que m'he oblidat abans, és que la gent que vam anar a treballar, bueno, jo ja hi era, però els que van venir després el 13 i van començar a dir bon dia a Catalunya a través dels micròfons de Ràdio 4, crèiem en el projecte, però moltíssim, i crèiem molt, i estàvem molt esperançats, perquè a més estàvem veient que estàvem obrint un camí nou en els mitjans de comunicació del país, especialment en els radiofònics. A més, en un moment en què ja s'havia acabat la censura i es podien fer informatius, cosa que la ràdio estava absolutament prohibit, perquè ja sabeu que havíeu d'escoltar tots del diari Hablado de Ràdio Nacional d'Espanya, fins i tot la mateixa Ràdio Barcelona. Aleshores, doncs... Fins a finals del 77. Sí, fins a finals del 77, és a dir, encara vam trigar un any a tot això, és a dir, tothom estava obligat a connectar amb Madrid per escoltar les notícies, és a dir, no podíem fer informació periodística estricta, és a dir, podíem fer informació en línies generals de tot el que estava passant, de les activitats, etc., però en canvi informació estrictament política no la podíem fer encara. Per tant, quan a l'any 2006 realment és quan arriba el sotrac més fort a Ràdio 4, si no recordo malament és el 2006, no? El 2006 és quan realment es plantegen seriosament tancar Ràdio 4, Pep? L'ordre de tancament és pel 31 de desembre del 2006. Sí. Va deixant anar a Fabella. Clar, nosaltres que creiem en aquest projecte il·lusionant de que no ens fèiem nosa les emissores de la Generalitat i nosaltres al contrari, no?
doncs, que sumàvem esforços, que sumàvem entre tots, aleshores doncs, decideixen fer aquest canvi tan sobtat i la visibilitat, és que, i això que reclamem les dones, la visibilitat, a Ràdio 4 li passa el mateix, es torna invisible de cop i volta i desapareix del mapa dels mitjans de comunicació, pràcticament. Jordi. Jo volia afegir una cosa que m'he deixat i que és tan important, que és un diari en llengua catalana i l'esforç i els problemes que això va suposar, perquè en la construcció de la redacció ens vam trobar pocs que deixessin la feina que tenien en un altre diari per apostar per l'avui, que ens van ser uns valents. Podria recitar els noms, però com me'n deixaria algun, més val no dir-ho, no? El Playà, l'Agustí Pons, tots aquests que tenien feina en un altre diari i van voler incorporar-se. Apreta, Jordi. I van voler incorporar-se amb un projecte nou. Però aleshores, un cop aquí, ens vam trobar que a l'iniciar la redacció del diari, periodistes que poguessin escriure correctament, sense necessitat que ningú els hi revisés, n'hi havien 6 o 7 en tot el diari dels 30 i pico que... Aleshores es va crear un cos de correctors, que en molts diaris encara existeix, el Punt Avui, el corrector encara té feina. Liderats pel criteri aquest no sortint mai en el diari, com ha destacat, del Bartomeu Verdagí, que era l'home que havia adaptat tota l'escriptura autògrafa del Pla, a passar la màquina i a fer una mica l'estil Pla. I que en el diari va liderar el Joan Fortuny, que era em sembla que era un home que havia sigut un paramilitar a l'època de la República i que tenia una idea de l'ordre i del control dels correctors tremenda, i això li generava problemes, però que va ser molt eficaç, és clar. També anar descobrint neologismes, o sigui, quan tu vas començar a dir en català coses a la ràdio, potser ja ho havia intentat l'Avui en la seva secció d'esports, no? i alguna influència mútua hi devia haver amb tot plegat, i és clar, a cada sector ens vam trobar amb aquests problemes. Més un problema curiós, que vam ser el primer diari que va funcionar amb l'ordinador, o sigui que escrivíem en una pantalla i la pantalla anava en el departament de compaginació, encara no s'havia fet un salt més directe, però que aleshores que vam obtenir això amb molt pocs diners, perquè era una empresa xinesa d'ordinadors que havia comprat una empresa americana de productes gràfics i havien unit ordinador i grafisme per primera vegada, i per servir de model van utilitzar l'Avui. Tots els diaris d'Espanya venien a veure com funcionàvem, però resulta que no hi havia cap programa que fes la partició de paraules en castellà, en català. Havia de triar castellà o italià, i ens anava més bé l'italià que el castellà, però així i tot, i van trigar 8 mesos a fer-ne un programa específic per l'Avui. Amb les cartes de lectors dient: aneu partint malament aquesta frase, això en català no és així, bueno, va ser... Tot, en fi, la novetat amb tot es paga, però després serveix pels que venen al darrere. Perdó, això també recordo que ens va passar a nosaltres, i fins i tot va haver un moment que vam tenir un company que es dedicava a escoltar, es gravaven els programes, evidentment, tot les 24 hores del dia, i es dedicava a escoltar els programes, i després ens passava les incorreccions que havien fet cadascun dels seus respectius programes. Vam haver d'adaptar un llenguatge nou també, evidentment. Bé, ja que em dones la paraula, explicaré una petita anècdota que potser servirà per creixar una mica el diàleg, i és que en aquesta idea que teníem des del començament, que tot i que érem molt petits i que érem 4 gats, doncs havíem d'aconseguir fer un programa que tingués molt èxit i que fos molt ambiciós, doncs vam aconseguir el suport complementari de la Caixa en l'àmbit econòmic l'any 78 per anar al Mundial d'Argentina. I és clar, anar al Mundial d'Argentina, però no teníem una selecció catalana per transmetre en català. Aleshores vam fer un pacte de transmetre 10 partits del Mundial. Va ser un pacte entre la ràdio, la Caixa i nosaltres. Llavors vam anar a Buenos Aires i la selecció espanyola la va eliminar al cap de 3 partits, i havien de transmetre 7 partits més per complir amb el pacte.
Aleshores, un d'aquests partits, el quart o el cinquè, era un partit que jugava a Itàlia, i abans de començar la transmissió doncs ens van portar els micròfons, a mi has fet parlar amb el comentari que has fet tu de l'italià, doncs Jordi, sí, i aleshores es porten els micròfons, i en els mundials tu no tens un tècnic, hi ha un espai on hi ha, com aquí, hi ha una peixera amb un tècnic a dintre, i aquell tècnic doncs controla 6 micròfons o 8 micròfons, no? Llavors el poses auriculars i dius, buenas tardes, mire, transmito para Barcelona, llavors et diu, ah, muy bien, pues haga usted la prueba, estoy probando, bueno, le pongo Barcelona, llavors et posen Barcelona, el sorial de Barcelona, ei, com estàs, molt bé, va, comencem d'aquí 5 minuts, visa, i comences, no? Vam fer tota aquesta maniobra, vostè transmite per Espanya, sí, per Barcelona, sí, muy bien, va, va, va. I aleshores començo a transmetre, i quan ja feia 4 o 5 minuts que transmeto, la noia m'entra amb els ulls i em diu, ¿usted está transmitiendo para Barcelona? I jo dic, sí. Diu, entonces, ¿por qué hablan italiano? Molt bé, doncs, si us sembla, fem la pregunta de Cluenda, no? I és, bé, al cap de 40 anys és evident que va valdre la pena. Sí. És evident, això no hi ha cap dubte. En tot cas, i és evident que no és com us imaginàveu que seria, perquè és impossible que les coses siguin com hem imaginat, i tampoc sabíem com imaginar-les, no? Però en tot cas, des de les vostres mirades, diguem-ne com veieu l'horitzó de la presència de la llengua catalana als mitjans. És evident que ara hi ha un altre espai, que és internet, que aquí no està representat perquè estem fent un acte que mira enrere. En tot cas, si us sembla, no sé, en l'ordre que vulgueu. Jordi. Sí, jo em penso que ha evolucionat molt, perquè el fet que els dos grans diaris, com El Periòdico i La Vanguardia, hagin fet edició en català, jo crec que això ha estat decisiu per normalitzar les coses. I bueno, però avui, perquè ja existia, sí. Però hi havia molta gent que llegint les notícies en català no acabaven de ser certes, perquè ell, quan pujaven de peus a sobre, s'havia mort algú, eren les necrològiques de La Vanguardia, si no, no valia, no se'n fiaven de les altres notícies. I en general, així. I en el moment que aquests diaris fan el canvi, es tornen creïbles. I passa una cosa molt curiosa, que jo seguia els números de l'Avui, tothom tenia por de que l'edició, per exemple, en català de La Vanguardia, faria perdre lectors en el punt Avui, i no, es va notar una baixa de 1.500 o 2.000, que no va ser gaire. En canvi, la sortida de l'Ara va ser una baixa de 10.000. Al sortir l'Ara tenim dos diaris en català, però dos diaris que perden diners i que han de ser auxiliats, vés a saber de quina manera. És bo que hi hagi pluralitat, però és una llàstima que hi havia una massa de lectors que feia que el diari, que l'Avui era rendible, i el Fer-ne Dos, doncs resulta que ara no són... No, el punt Avui sé que l'any 14, que són les últimes dades que tinc, van tancar amb un petit benefici, sempre anaven per un molt petit, no? O sigui que qualsevol pèrdua de lectors o de publicitat o el que sigui pot fer trontollar. I l'Ara sé que encara necessita doncs inversions anuals als seus socis per poder existir en el mercat. Un em sembla que està sobre dels 26 als 29.000 de venda, i l'altre està 17 o 18. Aquest és el número actual. Però esclar, llavors hem de comptar tots els que llegeixen premsa en català, tant a través del periòdico com els de La Vanguardia. I el futur? El futur amb la premsa escrita doncs quedarà reduït, però realment la llengua no s'acaba aquí, vull dir, tot l'internet no sé si ho arribarem a controlar o a incidir-hi. La ràdio se seguirà escoltant, perquè era un mitjà que havia de desaparèixer, però resulta que com tothom viatja amunt i avall o l'escolta mentre es treballa, o com, resulta que ha sigut un element que s'ha mantingut contra tot pronòstic. La ràdio s'ha salvat, la premsa escrita sembla que patirà més. Jo, a veure, en aquest sentit, ara, com deia
Joaquim, les coses han canviat molt en aquests anys. L'aparició d'internet, doncs, ha facilitat també l'aparició de ràdio a través d'aquest mitjà tecnològic. I ja no cal ni dir la proliferació de diaris en digitals que hi ha en aquests moments. Pel que fa a la llengua, en aquest cas, diguem-ne que és beneficiós, perquè en digitals en català n'hi ha una bona colla. Ràdio en català, bueno, va sorgir en RAC1 també, que té el seu nivell d'audiència, igual que les emissores de la Generalitat, i sortosament, diguem-ne, les ràdios municipals continuen subsistint, malgrat tot, els inconvenients que pugui representar, el que passa que també han anat restringint el seu radi d'acció i en comptes de ser ràdios convencionals, gairebé totes es converteixen en ràdios a través d'internet. El futur de la llengua, en aquest sentit, a veure, jo veig que els diaris en llengua castellana també estan passant una crisi forta, les emissores de ràdio en castellà trepitgen fort, sembla, en aquest sentit. Una cosa que sí que crec que val la pena destacar és que Ràdio Barcelona manté unes desconnexions potents en llengua catalana, amb la qual cosa, doncs, això també beneficia el panorama radiofònic en català. L'únic lamentable que Ràdio 4 sigui senzillament residual. Bé, hi ha qüestions que són tractades per experts, com per exemple quan parlem de la salut, parlem amb metges, quan parlem d'arquitectura, parlem amb arquitectes, quan parlem de llengua tothom té opinió, com quan parlem del Barça. Llavors, a mi no m'agrada entrar en terrenys que no em corresponen. Hi ha dictàmens de sociolingüistes claríssims sobre què passa en les societats bilingües o anomenades bilingües, i jo em remeto a aquests dictàmens. Si observem la realitat nostra, em puc remetre a la pregunta decebedora de dir quantes empreses de comunicació operen en el nostre mercat audiovisual i en el nostre mercat periodístic avui dia i incideixen, per tant, en l'oferta que rep el ciutadà d'aquest país. Si te'n vas a un quiosc, quants diaris hi ha en català i en castellà, si te'n vas al dial de la televisió, quantes cadenes pots veure en català i en castellà, i si te'n vas a la ràdio, quantes ofertes veus en català i en castellà. I com a tercera línia de constatació, també podríem dir quin és el nivell de genuïtat de la llengua que es parla. És a dir, quan parlem del català de l'any 76 i feia falta un munt de correctors per corregir els periodistes que no parlaven bé, doncs encara hi ha molts correctors a les empreses públiques nostres que corregeixen uns periodistes que suposadament han estat escolaritzats en català. I quan el nivell d'urgència d'aquesta actuació és tan evident, doncs potser vol dir que alguna cosa falla. També podríem constatar l'ús social de la llengua, la qualitat de l'ús social de la llengua, els modismes i les interferències de les llengües dominants sobre les llengües dominades, i tot això ens marcaria, en la mesura que fóssim rigorosos, i ara jo no ho soc perquè estic barrejant unes coses amb les altres, estic fent un apunt així una mica impressionista, doncs podríem tenir un diagnòstic més o menys precís, no? També podríem notar, des de l'òptica favorable, podríem dir, la incorporació al català de persones que no la tenen com a primera llengua, l'èxit de les ofertes radiofòniques en català, que amb l'augment espectacular d'oients que ha reportat RAC1, que no ha significat una pèrdua significativa d'oients de Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio ha perdut potser un 15% d'oients, però RAC1 ha doblat el nombre d'oients de Catalunya Ràdio, mantenint Catalunya Ràdio el 85% d'oients que tenia. I a més, com ara deia la Montserrat, doncs Ràdio Barcelona fa emissions en català, i altres, fins i tot, ràdios espanyoles episcopals fan emissions en català. O sigui, diríem, també hi ha alguns elements per compensar el que en podríem dir una visió que potser podria semblar extremadament pessimista. En qualsevol cas, des del meu punt de vista, la clau rau en el lloc on podríem dir la llengua pròpia, la consciència de llengua pròpia. Per mi la clau rau en aquest punt. En la mesura que els nostres fills, doncs, van a la universitat i per les raons que sigui, que no les discutirem,
presenten informes en anglès i en l'instant de connectar-se amb els seus altres companys doncs envien uns missatges en una llengua que no se sap ben bé quina és, ja per la pròpia naturalesa tècnica dels caràcters als quals estem obligats, limitats amb els tuits que ens enviem, i quan a més doncs, la interferència de les llengües és tan gran, jo penso que tot plegat ens situa en un magma complex i que no el podem definir ara així a correcuita. Malgrat tot, m'agrada veure les societats nòrdiques que tenen un excel·lent domini de l'anglès, que pràcticament qualsevol taxista et pot portar i ensenyar la seva capital en la seva llengua, però ells continuen tenint consciència de quina és la seva llengua. I aquesta idea d'assumpció de la llengua pròpia, d'estimar la llengua pròpia i de fer-la útil, perquè el que no té sentit és una llengua que no és útil, una llengua ha de ser útil. No? Aquest matiner hem anat a posar benzina i el senyor que posa benzina, perquè a mi no m'agrada benzineres que em posin la benzina, a mi no m'agrada posar-me-la, i busco benzineres que em posin benzina, perquè no m'agrada empudegar-me les mans i tot això. I el benzina molt amable, d'un senyor que sempre ve i em saluda, i quan em saluda sempre em diu bon dia, buenos días. I clar, quan em diu bon dia, buenos días, jo sempre penso que aquesta vegada tenir molta feina, no? Si ho ha de dir tot sempre dues vegades, però clar, ho deu dir així perquè es deu trobar que si diu bon dia algú li deu semblar malament que li digui bon dia, i quan això arriba a modificar el seu comportament, doncs a mi això em resulta significatiu. Jo crec que la televisió pública aquí al pas del temps és el panorama és bo. Tenim TV3, que té diferents canals, inclús un de notícies. Vull dir, crec que la televisió pública està bé. Ara, a part d'aquesta felicitació que crec que ens hem de fer tots, també tinc algunes allò, lamentacions. No? Primer, hi ha la que més m'afecta, que és l'oblit de la prehistòria de la televisió en català. O sigui, en realitat s'ha creat aquí que la història comença l'any 83 de la televisió en català, i això és no just i no correspon a la veritat. O sigui, això és el que lamento. També lamento que Televisió Espanyola no tingui una programació més continuada de programació en català, o sigui que tornés una mica el que ja he explicat dels 83 hores o més connexió. O sigui, lamentar tot això. Després ja posats a lamentar coses, i ja que tinc el Quim aquí, l'amic aquí al costat, lamentar que no estigui a la televisió i que no faci els programes que ens feia. O sigui que amb tot això són els laments, però també crec que el panorama l'hem de veure bé. Ara, la televisió comercial, això ja és una altra cosa. Aquí sí que la manca en català és absoluta, quasi. O sigui, no sé ben bé per què el que és la televisió comercial no entra per aquest camí. I això, però no veig que hi hagin dirigents com el Terán de la SER o així, que ara pugui fer l'equivalent a Antena 3 i les derivades, i Telecinco i les derivades. Però bueno, el panorama jo crec que està bé. Bé, són tres quarts de nou, havíem dit acabar a partir de dos quarts, ja comença a ser hora. Deixi'm fer dos comentaris finals, molt breus. Un, el que no ens podíem imaginar fa 40 anys és que hi hagués internet, que hi hagués un món digital, no? I aquí hi ha una nova... oportunitat que molta gent està aprofitant, que molts mitjans en català estan aprofitant. Recordem que entre els primers mitjans digitals any 95 ja hi ha mitjans catalans, ja hi ha VilaWeb i Alemanya, per dir els noms dels primers. I ara n'hi ha molts més que em seria molt difícil fer la llista. Per altra banda, aquests mitjans dels quals estem parlant els podem mirar a l'hora que volem, a l'ordinador, a la tablet, perquè hi ha una cosa que està desapareixent i que sembla que els diaris no se'n volen entrar, que és la periodicitat. El Consell de Periodicitat ha desaparegut. Els diaris, ara a l'arribar a casa podem escoltar les notícies de les 3, podem buscar el programa del matí,
pot haver moltes coses. Per tant, aquest és un espai on el català és molt present i que té unes... i que és una gran oportunitat. I la segona cosa que volia dir, molt simple, és que l'aplaudiment que ara els farem com a agraïment no és només amb ells, sinó a tota la gent que hi ha darrere seu i que han protagonitzat totes aquestes històries. Gràcies i bona nit.